Bon dia, bona tarda, bona nit i bon resultat ahir. Bon resultat pel Sevilla, que va trencar la ratxa i ells ja tenen 3 punts. Nosaltres continuem igual. 0 punts de nou, un gol a favor, 10 gols encaixats en 3 partits. Ve l'aturada de seleccions. Ve una aturada de seleccions que segurament ens anirà bé per fer neteja mental en els jugadors, per endreçar poder algunes idees a la banqueta. Veurem com tornem, veurem com acaba el mercat també, però comença a ser preocupant la feblesa defensiva que seguim mostrant i a sobre hem d'escoltar que no és prioritari portar un defensa. Es manté el discurs, volen extrem, volen davanter, volen mig centre, bueno, mira, aquí hem avançat alguna cosa, però defensa no és prioritària. Per mi, ahir, la defensa que va sortir ara mateix, potser traient David López per Blind, però bueno, si fa no fa gairebé el mateix. Inclús David López t'aporta un lideratge que segurament Blind, el no sé d'aquí, poder no li toca. I tot i jugar amb la millor defensa segurament que podem jugar amb aquest sistema de la plantilla que hi ha actualment, la millor defensa que podria jugar en aquesta línia de 4, amb molt poc, molt poc, el Sevilla ens va fer molt de mal. Van fotre 2, però van tenir un... En aquell moment penso que era el segon encara, aquell acaba al pal, que és un mà a mà claríssim. O sigui que el Sevilla podia haver fet 3 i fins i tot 4 gols en alguna ocasió més que van tenir. Ho mirem, parlarem ara, farem una miqueta de postpartit d'aquest Girona 0, Sevilla 2. Vinga, anem a fer una miqueta de postpartit, Girona 0, Sevilla 2. Jo, sincerament, me les prometia molt felices. Jo pensava que ahir... Estic gravant diumenge perquè ahir vaig arribar a casa i vaig dir, com gravi ara, poder rebento l'ordinador d'una hòstia, només recordant el partit, o potser surten sapos per la boca i tampoc és plan. De vegades millor refredar una mica i comentar a posteriori. Jo pensava que guanyaria, jo pensava que patint, perquè l'estat de l'equip i sobretot anímic no és bo, i jo pensava que patint però que trauríem el partit, la veritat, i jo em veia anar a la parada de seleccions amb 3 punts de nou, amb Ounahi, amb Banat, que suposo que es farà oficial avui, mercat tancat i tal, que potser arriba algú pel mig del camp i tal, que la defensa, hòstia, doncs tampoc estem tan malament, tal, no sé què. I, surto de Montilivi, sortim tots de Montilivi, i tenim 0 de 9, tenim un gol a favor, tenim 10 gols en contra, hem fet 3 partits. Les sensacions són millors que els altres dos? Sí, evidentment que sí, però partíem d'una base molt... O sigui, partíem d'un nivell molt baix. Llavors anar cap enrere era difícil, anar cap endavant era molt fàcil. Que s'ha competit com demanava Mitchell? Doncs molts minuts, sí, és cert. Però continuem amb una feblesa defensiva que fa por. O sigui, jo vaig sortir ahir amb la sensació de que és molt difícil, molt difícil tampoc, però que serà molt complicat arreglar l'equip. Arreglar l'equip, sobretot, arreglar l'equip mentalment, que penso que és el que tenim pitjor ara mateix. Llavors ara ens ve la parada de seleccions, que ens vindrà jo crec que molt bé, reset mental sobretot, i a treballar sobre la idea, Mitchell, i a veure. Repassem una miqueta el que va ser el partit. Començo per l'alineació. L'alineació a mi em va sorprendre molt. Jo crec que...
Va sortir amb el que tenia i amb el que en principi és el millor i amb el que tothom estava criticant de és que fitxamos a Witzel i no juga, és que fitxem a Lemar i sub 20 minuts, és que no sé què, és que els nous s'han de jugar. Bueno, doncs aquí ho tenim. Aquí tenim gairebé tots els nous a l'11 i el resultat va ser el mateix. Bueno, a veure, 11 sorprenent, 11 que sí que és veritat que ens va donar un altre aire, més ganes de jugar, semblava, una miqueta més d'orgull, una miqueta més de ganes d'anar endavant. I bueno, repassem línia per línia, al final Gazzaniga porteria titular, se sabia, és normal, és el nostre primer porter, si no arriba ningú per fer-li competència serà el porter titular tota la temporada. No el considero un porter dolent, ni molt menys, tampoc el considero un porter d'aquells que et salvin una per partit. Gazzaniga té partits on et salva 3 gols fets i té partits que se'ls fica ell sol. Bueno, doncs tenim un porter irregular, però tenim un porter que, bueno, que per primera, per un nivell d'equip d'intentar no baixar, ens arriba. Ens arriba si tenim una solidesa defensiva. Clar, és que no tot és culpa d'ell. Continuem amb la línia darrere. La línia darrere vam sortir amb Arnau, lateral dret, Reis, David López i Àlex Moreno. D'aquesta línia... Déu-n'hi-do, d'aquesta línia. Arnau defensivament prou bé, però sí que és veritat que en atac aporta 0, sempre pilota al peu, sempre, bueno, les poques vegades que puja si arriba a intentar centrar, jo crec que necessita 20 centros per fotre un bé. Bueno, veurem, ja sabíem, no és un lateral ofensiu, és un lateral més de contenció, més de toc darrere, més d'organitzar, més de ficar-se cap a dins, bueno. A veure, en la seva línia, Arnau ni cap endavant ni cap enrere, en la seva línia. Víctor Reis em va deixar molt fred, o sigui, la parella Víctor Reis-Àlex Moreno a mi em va deixar molt fred. Jo aquests dos els tenia per un parell de jugadors que ens donarien una gran fortalesa a darrere. I, bueno, lo de Reis sí que és veritat que és molt jove, per joventut se li poden entendre certes coses. També és veritat que López li posa alguns melons de vegades que Déu-n'hi-do. Però, bueno, a part d'això, ell falla, com ell individualment. No és només els errades per passes dolents dels seus companys i tal. Ell també falla. Però aquest jo li perdono una mica per tema de joventut. O sigui, al final és molt jove, té 19 anys i aquest apunta molt bé. Jo crec que serà un gran central. Esperem a donar-li minuts. Esperem a donar-li minuts i esperem a veure l'evolució que té i a veure cap on va. Jo considero que ha de jugar perquè és que tampoc tenim algú a la banqueta que dius, hòstia, senta-la i posa a no sé qui. No, al final és un central que saps que serà bo i el que ha de fer és jugar minuts perquè sigui bo durant aquesta temporada, no la que ve que ja no el tindrem. I tampoc va fer errades greus, o sigui, de moment no ha fet cap errada greu, no transmet seguretat, però tampoc no li recordo jo ara mateix cap errada de bulto, no? David López va portar, bueno, garra, lideratge darrere, mentalment m'agrada. Ja al prepartit jo deia que no el posava titular, però que era molt possible que Mitchell li premies pel discurs que va fer després de Villarreal, i crec que així ha sigut. Crec que ha jugat més pel seu discurs, pel seu lideratge, per la seva forma de ser, diguéssim, amb els companys i tal, que pel que t'aporta realment. El que t'aporta jo crec que més o menys Blind t'aporta més o menys, inclús Blind al jugar, al ser esquerrà, té certes avantatges jugant aquí. Sí que és veritat que amb la pilota als peus és molt insegur, molt, i aquest sí que jo crec que no és tema de nervis, del moment que estem passant, de la situació que tenim, perquè aquest ja de sempre, des de la temporada que vam entrar a Champions també era el que no... Quan jugava ja se li veia que la pilota als peus li costa, és un noi que li costa. Un noi ja té poc, però bueno. I Àlex Moreno, l'altre que em va deixar molt fred, Àlex Moreno, molt poca aportació, però poca aportació defensiva i poca aportació ofensiva. Espero que vagi a més, espero que sigui tot tema físic i tema d'entendre el que vol Mitchell al final, no? Jo no
No el vaig veure i ja us dic, jo per mi el més negatiu de les sensacions que em vaig emportar ahir, de lo més negatiu per a mi, és la decepció que em vaig emportar amb Vitor Reis i amb Àlex Moreno. Passem al mig del camp Witsel la gran sorpresa per a mi, o sigui, no juga cap minut i de sobte et poses de titular. Fas una parella Witsel i Ivan Martín. He llegit moltes crítiques a Twitter que no em fan canviar. Tota crítica, tota opinió és respectable, sempre ho dic, i segurament aquí algú m'escoltaran a mi i dirà el boig aquest que collons diu, que deixi de gravar-se fent el gilipolles. Jo tinc la meva opinió, jo l'expresso. A mi al mig del camp aquest em va agradar, vaig veure una circulació de pilota més fluida. Torno a dir, pitjor del que fèiem era molt difícil, però vaig veure una circulació de pilota força fluida. Ivan Martín sí que necessita massa tocs per treure's la pilota, o sigui, per fer la passada, això sí que sempre ha sigut així, però ha sigut així, o sigui, està siguent així, aquest any està siguent així, l'any que vam entrar a Champions, que tothom el posava a dalt, no ens oblidem, és el seu joc, i és la seva manera de jugar, i és la seva manera de veure futbol. Ens aporta moltes coses, però també ens frena molt. Té les seves parts positives i les seves parts negatives. No sé, jo aquesta parella, ja us dic, em va agradar, vaig veure una manera de rebre i de girar i mirar endavant que no s'estava veient amb la parella i Ángel Solís, però jo m'estranya molt que un tio passi de 0 minuts en 2 partits sabent que no estava bé físicament, perquè això ho va dir Michel a la primera roda de premsa, a ser titular directe. O sigui, no sé, em va sorprendre molt. Però bueno, com us dic, aquesta parella a mi em va agradar, crec que va ser positiu, va ser... No sé, jo... una fluïdesa en el joc que jo no l'havia vist, de moment. Anem a la línia de 3 mitges puntes. Asprilla, Thomas Lemar, Joel Roca. Joel Roca torna a ser el millor, amb diferència del partit. Joel Roca té collons també que el millor jugador en els 3 partits que hem jugat sigui un noi que ni té fitxa del primer equip. Continuo dient, i entenc que és per tema de fitxes lliures i tot el que vulguis i tal, i que el club li beneficia. Per a mi veure Joel Roca amb el dorsal 33, amb dorsal del filial, em fa una mica de mal. Però bueno, això és gairebé anecdòtic, mentre jugui, tingui els minuts i aporti el que està aportant. Per mi el millor amb diferència una altra vegada. Lemar té una qualitat molt bèstia, o sigui, té una qualitat molt per sobre de la mitja d'aquest equip. El que sí que és veritat és que jo no sé si té llibertat total per part de Mitchell, i és el que li demana Mitchell, però jo el vaig veure que apareixia massa per tots puestos. Intenta fer la feina de 2 jugadors ell a la vegada, potser, no sé, i el veig una mica en falta de clarividència quan arribem allà a 3/4. Vale? Jo el veig titular indiscutible, perquè o sigui, és un jugador que et pot determinar un partit en res, en 10 segons. Però sí que li falta una mica de... Bueno, el més difícil al final, la clarividència ja a 3/4, no? Al final és lo complicat en el futbol. Però bueno, bé, per mi positiu, va aguantar bastant bé físicament, va semblar bé físicament. També en torna al minut 80 va ser quan el van canviar. Asprilla molt bé en atac, tret d'aquella ocasió que en torna al minut 40 té un mano a mano amb el porter que intenta trepitjar, que anem 0-1 ja, intenta trepitjar-la per regatejar el porter i després fotre la porteria buida, que hòstia, 0-1, minut 40-41, no me'n recordo quin era, tens un mà a mà claríssim, hòstia, fota-li, fica'l, o sigui, no sé, tira, el porter te la para, et surt mal el tiro, se te'n va fora, no ho sé, però, hòstia, amb un 0-1, amb l'estat que està l'equip ara mateix anímicament, no intentis regatejar el porter i fer-lo molt maco per lluir-te tu. O sigui, amb Asprilla sí que tinc la sensació que posa per endavant el seu lluïment personal com a jugador abans que l'interès de l'equip en si. Preocupa. Però sí que és veritat que ofensivament doncs, aporta moltíssim. Té un desequilibri que només el té també Joel Roca i pocs més el tenen. O sigui, s'ha de reconèixer que té un desequilibri que no l'aporta ni en Sigankov, que ja, bueno, qui m'escolta sovint ja sap que jo Sigankov és un dels meus jugadors preferits de l'equip, i no té aquest desborde ni de conya. O sigui, Asprilla quan està bé i quan vol encarar i quan va, té un desborde considerable.
Però bueno, i defensivament doncs li costa molt. Defensivament la veritat és que un tio que no... disciplinat zero, o sigui, va haver-hi diverses vegades durant el partit que Arnau es va quedar en un 2 contra 1 perquè ell no baixa. Llavors Asprilla o tanques el suís i també ha de millorar en atac, però o tanques el suís i mires només el que t'aporta en atac i si en defensa no t'aporta tant, doncs mira, saps? Anem corregint però tampoc no li posem una creu a sobre o és un jugador bueno, que no et serveix. Així, clar, o sigui, si tu vols sacrifici 100% dels 11 jugadors en fase defensiva, Asprilla no pot ser d'aquests 11. Però bueno, i a dalt Estuani poc se li pot demanar, va lluitar, va intentar-ho tot. A veure com li va la temporada. Estuani cada cop és un any més gran, tampoc podem demanar-li que es fiqui els seus 10-12 gols de cada temporada perquè sí. Bueno, aporta molt, pressiona molt i ahir tampoc és que no va tenir cap jugada clara de davanter, o sigui, no té cap fallo que diguis hòstia la que ha fallat Estuani ara, hòstia que remat que se li ha marxat, no va tenir gaire. Llavors, bueno, els canvis a la segona part, Hugo Rincón per Arnau, Blind per López, Càmara per Estuani i sobre el 80 Solís per Thomas i Porto per Witzel. Bueno, sí que amb Hugo Rincón intenta donar-li més profunditat a l'equip, Blind per López és canvi directe, Càmera per Estuani és canvi directe. Aquí jo sí que criticaria que, hòstia, minut 64, 65, por ahí, no me'n recordo, va ser un al teu camp, vens del que vens, potser era el moment de jugar amb 2 puntes, Mitchell. Solís i Porto ni opino, perquè al minut que van sortir tampoc van aportar gaire. Porto moltíssima mobilitat, Solís va aportar 0, com sempre. Jo Solís espero que també l'Udai sigui un toc d'atenció per dir-li xato, no esperis tenir molts minuts i si vols sortir ja pots sortir. Si vols minuts surt d'aquí, que per aquí no serveixes. Veurem. Així com a reflexió final d'aquest partit de merda, sensacions més positives, sí, però la fragilitat defensiva és algo que s'ha de treballar ja i no es pot continuar així gaire més. Jo sí que també hi ha una cosa, és que quan vam crear més perill, l'última mitja hora poder, a partir dels 60 poder o alguna així, va ser quan ens vam volcar més, va ser buscant una miqueta més de joc directe. Jo no sé, potser no podem tocar tant, potser el jogo bonito ens l'hem d'oblidar una miqueta i anar fent futbol més pràctic, de que si tens un davanter com Càmera no treuràs Estuani i penjar pilota llarga, de vegades buscar una pilota llarga, una esquena de la defensa, que Càmera és un tio que amb velocitat i amb espai et pot fer mal, tens Asprilla que és un tio que amb velocitat i amb espai et pot fer mal, tens a Joel Roca que també és ràpid, també pot fer mal, no sé, un davanter com Càmera també et pot despenjar molta pilota i provocar segones jugades i tal, i no sé, jo crec que potser la manera de jugar Mitchell potser l'haurem de canviar aquesta temporada. Bé, no ens estem sortint i no sé si temporalment fins guanyar confiança, fins que els jugadors tornin a guanyar aquella confiança que ara mateix no tenen o la tenen per sota del terra, i després ja començar a intentar tornar una miqueta a fases de partit també, no? Potser dins d'un partit també pots combinar les dues coses, no? No sempre has de jugar també al toc a 3 metres i intentar desbordar per parets, o sigui, no sé. Jo trobo a faltar una miqueta això, pilota a l'espai, a córrer als extrems, no sé. Veurem, però jo estic preocupat, jo era dels positius. Veurem. Dia 31, és la 1 del migdia, queda dia i mig de mercat, Banat sí que ja està signat, ahir estava a la llotja, per tribuna, no sé. Esperem que ho tingui signat i que no s'ho pensi amb el partit d'ahir, perquè poder agafa i surt corrents una altra vegada, no agafa ni l'avió i se'n va corrents. A veure com va, ànims a tots, al final són 3 jornades el que portem, sensacions una miqueta més positives, a veure com es tanca el mercat i a veure com tornem després del paró de seleccions. Faré un programa de cierre de mercato
Acaba dilluns a la nit, acabarà el Mercato. Dimarts, dimecres faré una mica de... un vídeo repassant una miqueta com queda la plantilla. I res més. Ànims a tots des d'aquí. Sigueu feliços, que això només és futbol, encara que de vegades ens emprenyem i sóc el primer que ahir gairebé ni vaig sopar i em va sentar, no em va ni caure bé el sopar, perquè no. Però això és futbol només i tenim el que tenim. Seguim recolzant una mica l'equip a la gespa, no a la llotja. Seguim recolzant que som el Girona, estem a primera, només hi ha 20 equips a primera i al final som un equip que s'està assentant a primera. Hem de patir temporada rere temporada per estar a primera. Oblidem-nos del somni de fa 2 anys, oblidem-nos de que vam aconseguir fer un futbol que va meravellar tota Europa, perquè tota Europa ens mirava, i tornem a la realitat. Per guanyar 3 punts a primera s'ha de patir molt, i els jugadors que tenim ara mateix mentalment no estan bé. Veurem com tornen del parón de seleccions. Següent cita a Montilivi és molt llunyana ara, ens queda molt lluny, falten 3 setmanes diria que són. Veurem, agafem forces, que l'equip ens necessita, no ens fem mal pensant en el passat, no ens fem mal perquè algú tingui una opinió contrària a la nostra, que no val la pena. Ànims a tots i fins aquí arriba avui els cunyats de Montilivi.